Vinga, cigales, collons, línia directa en Jaume Creixell. Escolta'm una cosa, quan necessiteu alguna cosa o voleu parlar amb mi, em truqueu que jo amb molt de gust, de veritat, estaré a contactar el que pugui. La meva veritat mai és la cabal. Jo només contesto el que jo crec, però no és que sigui la veritat, és la meva veritat. Carlos, això és per fer un llibre. La pregunta que m'has fet tu és com el llibre que he fet jo ara, o que m'han fet. És per fer un llibre. Pensa que el futbol espanyol està, en un moment actual, està arruïnat per complet. Es deuen més de 800 milions, em sembla que són sobre 900 milions d'agenda. El que passa que diuen que posen moltes regles, que un equip quedaria calés, que desapareixeria i totes aquestes coses. N'ha baixat algun, però jo per lo que veig encara no es porta a rajatabla això. No pot ser que es facin inversions les que es fan a primera divisió quan hi ha jugadors que fa 3 anys que no han comprat d'aquest club. Llavors està claríssim, fer la llei i fer-te la trampa. La primera divisió tindria que ser estricta en el sentit aquest, perquè sí que hi ha gent que cobren molts cèntims, però és que, cuidado, ser futbolista no pot ser tothom. Un bon arquitecte, o un arquitecte, quan té feina, és un dir, perquè ara estan fotuts hasta això, no? Però els futbolistes també estan fotuts, no t'equivoquis, Estan fotuts perquè molts estan al paro. Llavors vull dir-te que tenen de cobrar uns calés perquè hi ha molta dedicació, se'ls acaba la vida molt ràpida. Llavors la primera divisió es té que fer mirar també, perquè el Madrid deu calés, el Barça deu calés, tothom deu calés. El que passa que hi ha gent que ho va pagant i hi ha gent que no poden pagar i encara estan a primera divisió i encara fitxen. El futbol és una bombolla, o era una bombolla, baix al meu punt de vista, quan hi havia l'eufòria, aquesta burbuja dels pisos, de tot. Per què? Perquè qualsevol que volia sortir els papers, o els diaris, els papers vol dir els diaris, o les ràdios, o tot això, i que tenia molts duros, que havia fet molts duros, en aquest moment, aquest senyor, l'única manera que tenia que el coneixessin al poble del costat, o la ciutat del costat, és posant calés amb el futbol. I sent president d'un equip i un sponsor d'un equip de futbol. Això ara, amb la burbuja, ha desaparegut. Ara, actualment, a segona divisió, per què hi ha d'haver 2 clubs de segona divisió? Hi ha d'haver 22 equips de segona divisió. Llavors, no sé quants som de segona B, no m'ho facis dir ara. Feu 2 grups, Espanya partit en dos costats, i llavors partiu el que és segona B i segona A tot junt, però amb 2 grups de 20 o de 18. M'entens? Què vull dir amb això? Que aquí passem a que la segona divisió A encara hi ha més deutes que la primera divisió. I si anem baixant avall, la categoria més ruïnosa que hi ha al futbol espanyol és la segona divisió B. I t'ho dic perquè jo he estat 18 anys en aquesta categoria entrenant. Potser 16, entre 16 i 18. Llavors vull dir-te que aquí, què passa? Segona divisió B. Tens de fer un viatge a Orihuela. Tens de viatjar amb 25 jugadors entre l'expedició de 25 persones, entre metge, carregat de material, massatgistes, cuidadors, jugadors. Això costa potser 30.000, quant pot costar això? Per un moment, 3.000 euros. Què passa? Que vas allà, marxes el dissabte després d'entrenar. Tens de dinar, tens de sopar, tens d'esmorzar, tens de dormir, tens de dinar i llavors tens de fer un bocadillo que te'l fots a les 8 de la nit quan acaba el partit i tens d'arribar aquí a les 4 o les 5 o les 6 del matí perquè els jugadors aquests han de currar. És un semiprofessional, com tu dius, però que molts abans eren professionals, nats. Què ens trobàvem abans? Ens trobàvem ara, i ens troben ara i ens trobaven abans. Que si ja està costat aquests calés pel viatge, quan arribes aquí a casa no fas ni per pagar la nit. Llavors és un dèficit terrible. Què passa amb això? Que hi ha molts jugadors, no tot és la primera divisió, no és tot la segona divisió. Pensa que el futbol és molt trist, Per exemple, hi ha gent que li ha agradat molt el futbol i perquè no ha estat el moment oportú, el lloc oportú, doncs no ha pogut triomfar.
i potser tenia més característiques per triomfar que un altre està jugant a primera divisió o segona. I aquests pobres nois, amb el sentit bo de la paraula, que estan jugant fins als 32 o 33 anys a segona divisió B, que estan casats, que tenen 2 fills, que viuen a la Corunya, i els hi surt un equip a Andalusia, i tenen d'agafar la dona, agafar els fills, anar a Andalusia, per cobrar actualment, doncs què et diria? Paga. 2.500 euros al mes. Tenen que buscar un pis, tenen que buscar col·legis, tenen que anar amb la dona a viure allà. No saben si els agrada o no agrada, però fan un contracte de 10 mesos. I resulta que el president de turno, el fantasma del poble, que té més cara que el baúl de la Conxita Piquer, perquè vol ser president i té menys que el gall de la passió, llavors el segon o tercer mes li diu que no pot pagar-li perquè no hi ha carrers. I aquesta persona que té un pis que paga allà, que té els nens en un col·legi, doncs té que aguantar sense cobrar durant 7 mesos o 8. Llavors està fet així el futbol. Però el bo de tot això és que el futbol a segona B ara actualment hi ha jugadors que amb la crisi s'han amoldat a cobrar 150, 300 euros, 600 euros, 800 euros, quan abans es cobrava moltíssim més. Però com que els agrada jugar a segona divisió B, doncs ho fan, cobren pocs cèntims. O sigui que són una gent que volen jugar a futbol, que volen jugar en una categoria que és completament enganyosa per complet, i llavors així ens està el tema. Qui té la culpa de tot això? Doncs ja hi tornem, les federacions i els presidents. Els presidents que volen anar a les reunions, que volen anar a Madrid, que volen donar el voto, perquè ells són els que decideixen a l'assemblea. Per què collons no decidim d'una vegada que s'ha acabat la segona divisió B? Una bona tercera que sortim al dematí i tornem a la nit, i la segona divisió A que ho parteixin per amb dos grups, Espanya per al mig, i llavors s'estudiarà molta gent. Vull dir-te que és nefast, però tots els que manen el que volen és portar un sombrero, el que tenien de portar és un sombrero, no, però tenien de portar una gorra com els meus amics els pastors, que la porten fins a les orelles, perquè això és el futbol actual. Vale? Hola, Jan. Pensa que el Guardiola ha sigut l'entrenador millor que ha tingut el Barça, un dels millors del món, però també ha sigut el més intel·ligent. El que deia el dia del Chelsea, que és que el dia del Chelsea, aquí, al partit a casa, vam tirar 40-50 vegades a gol i no vam anar a fer un gol. I això dol molt per un entrenador, perquè es tenen moltes mires en poder aconseguir l'èxit i tot això. Però intel·ligent t'ho dic perquè els equips de futbol, quan hi ha entrenadors com el Guardiola que exigeixen el 100% o el 150% als jugadors, tant amb la seva vida particular com la seva vida deportiva, cansen amb els jugadors. I el Guardiola, quan va dir que se n'anava, era perquè ja coneixien el que diria cada dia, el que deia cada partit, el que deia totes les motivacions que tenia de treure noves, i llavors els jugadors ja sabien com era el Guardiola. Abans els havia sorprès molt. Per saber això, el Guardiola va ser intel·ligent en el sentit de que va dir: jo hi he arribat al meu lloc. Per què? Perquè ara podia ser un desastre, i llavors va voler marxar. Va voler marxar i ara pot estar molt bé com està el Bayern de Múnich, però no creguis, estarà un parell d'anys o 3. Llavors l'entrenador té que, quan veuen que cada dia ja saben el que diran, cada dia saben el que ell pensa, i arriba un moment que el jugador és molt intel·ligent i et sap, t'analitza ell a tu, no tu amb ell. Llavors un entrenador té que exprimir-los al màxim durant 1 o 2 anys i canviar, agafar la maleta i el foc de petroli cap a un altre puesto. Així no saben com és. Pere, què em vols dir? La teva pregunta, segons entenc jo, és de que si ets del Barça, com quan jugues contra el Barça pots exigir-te el 100%. Si estàs amb el Valladolid, si estàs amb el Saragossa. La prova la tens aquest diumenge passat. Un jugador del Barça era el delanter centre de l'Espanyol, el Sergio, i va fer tot el possible per guanyar. Per què? Perquè són professionals del futbol i es deuen a l'equip que els paga. És lògic, això igual tu pots deure't a l'empresa que et paga, tens de fer-ho, no? És de llei. Llavors, aleshores, també de vegades, quan ets al Barça i tens una motivació més gran, per què? Perquè els has de dir: jo soc del Barça, soc català o soc del Barça i no m'heu fitxat, i em teniu d'haver fitxat. Els hi vols dir mentiders, en el sentit de la paraula, però crec que és lògic.
tot jugador quan juga contra el Barça està motivat al 100%. Barça, Madrid i els equips grans. I a part que tu ets del Barça però estàs en un equip que et paga cada mes el teu sou per poder menjar i llavors has de defendre. Tens de ser honrat amb el que es diu, amb el futbol. Pau, si una cosa m'agradaria és que el Girona se salvés. Pensa que he anat a jugar al Camp Vell, al Girona, el que estava al costat del riu. Tu figura't, si parlo de temps, parlo que tu no devies haver nascut ni pensar-ho. Que parlo només del Barça, de la primera divisió, d'això, perquè les tertúlies que m'inviten com a opinador es traten d'això. Ojalà m'invitessin. Jo vaig fer un programa de televisió, a 25 Televisió, i el temps que jo portava el programa venien entrenadors, va venir entrenadors vostres, allà va venir gent de segona divisió B, perquè jo era el que manava, però com que jo ara m'inviten i jo hi vaig a gustíssim, doncs tinc de parlar de primeres divisions. Però el que sí desitjaria és que la campanya que va fer l'any passat al Girona, llavors aleshores aquest any no l'hagués fet, és difícil repetir-la perquè allò és irrepetible, però que aquest any tingués la sort de poder-se salvar, perquè és molt bonic, no tindríem de tenir. Pensa que Catalunya diuen que és el lloc on hi ha més llicències. Som els que tenim, ara començàvem a tenir una mica 2 a segona divisió A, figura't tu. Tindríem de tenir 3 o 4 d'equips. Si ara baixés el Girona seria una cosa molt dolenta pel futbol català. Jo desitjo que tingueu molta sort i que us salveu. Home, si tu fossis president i em fitxessis, encara m'agradaria entrenar, però jo crec que ja m'ha passat una mica el bull i ara ja hem de començar a opinar i pensar amb una mica més de tranquil·litat. Però són 39 anys entrenant. Si m'ho haguessin dit a qualsevol època, ja ho crec que hagués anat al Girona, perquè és un dels equips importants de Catalunya. Vale? Hola, Alejandro, escolta'm una cosa, com preguntes si vendria algun jugador i que si el reforç de la temporada que ve, ara queden pocs partits, queden 3 títols en joc, hem d'esperar a veure què fa aquest equip. I per aquest equip ara actualment són els millors del món perquè són els nostres. Tots sabem que patim amb pilotes penjades, però sí que necessitem un central o 2. Jo crec que amb un n'hi ha prou, necessitem reforçar el mig del camp i baix al meu punt de vista necessitem un delanter central per quan pengem pilotes que passem al plan B el tinguem. Però ara hem de pensar que tenim els millors jugadors i cuidado, que no oblidin una cosa, ells són els que s'han de guanyar amb aquests partits que queden de Copa, Champions i Lliga, han de guanyar-se a quedar-se al Barça l'any que ve. Si jo fos el secretari tècnic, els diria així, el que vulgui quedar que s'ho guanyi. Després ja en parlarem, però ara s'ha de tocar perquè fa molts anys que no toquem res. M'empenyo, no em toqueu els pebrots, Avui aquests 2 o 3 dies només heu trucat 15 collons. Heu de trucar més, que tinc ganes de parlar amb vosaltres. Que els que som ja més savis, no més vells, més savis, ens agrada parlar amb la joventut i amb vosaltres. De que ser de conya això que poder estar amb el Twitter aquest o amb el Facebook aquest o amb el Gutenberg aquest i allà tocant i parlant amb un. Però quan ve el meu net, m'ho diu tot, els meus nets, i escolta, i no vegis, jo els contento a tots. Quan vulgueu, truqueu-me, no m'emprenyareu mai, ho faré de gust, o sigui que vosaltres mateixos. Sergi, ets un cigal, vius en un puesto sensacional, Bona terra, bon menjar, bon vi, bona taula, això és estupendo, grans restaurants, però el que parlem és de futbol. Ara, escolta'm una cosa, un dia ens veurem i anem aquí a fer un boc per ti. Saps què passava amb el clàssic? Que abans hi havia els penals, però no els picaven. I ara s'han estranyat tant que hi hagi un àrbitre que tingui 7 llimes a cada ou i que piqui els penals que veu, que llavors per això estan espantats. Només ha passat això. Llavors jo dic que el Barça va fer un gran partit, va guanyar amb un equip que es va quedar sorprès perquè es pensava que ens en fotrien 4 o 5 i això és l'única polèmica que hi ha hagut. Que les cavernes que estaven dient sempre que se guanyaria el Madrid, que si 4 o 5, que s'havia acabat el ciclo, que tot això han tingut de fotre la llengua al cul. Això és l'únic problema que hi ha. Hola, Eva, què tal? Escolta'm una cosa, què ha de fer el Barça? Tu saps, igual que jo. Tu que t'agrada el futbol, que veig perquè si truques aquí és perquè t'agrada el futbol. No equivocar-se. Ara no es pot equivocar. Si s'equivoca, es va equivocar i ha tingut la sort que ha pogut portar una altra vegada a dependre d'ell.
L'únic que passa és que hi ha un equip com l'Atlètic de Madrid que va primer, però el Barça no es pot equivocar ni una vegada. I si no s'equivoca serà campió de Lliga. I aniria molt bé fotre'ls el puro tots aquests que no callen de Madrid, Seria sensacional. Sigala, tocayo, quina pregunta em fots? Amb l'edat que tinc, si m'indies al Barça per posar-me entrenador, jo et dic una cosa, que aniria d'aquí a França a peu i tornaria a peu. O sigui que figura't. Però el que passa que són coses que jo soc culer, admiro els entrenadors que tenen, i una cosa té clara, mira, el títol el vaig tenir al Sant Andreu, el Rolo el vaig tenir el títol a Gramenet, el Rolo al Sant Andreu, el Rubi al Manlleu, el Jaume Torres al Manlleu, vull dir que els he tingut tots a les meves ordres. No serà que n'apareix molt de quan estaven amb mi? De veritat, jo ja m'ha passat una mica l'arròs, però encara tinc la força per fotre-los, voler animar-los sempre que puc, perquè encara ho porto dins. Gràcies per la teva confiança. Carles, Sigala, et dius com el meu fill, tens de sentir intel·ligent tu. El meu fill és molt intel·ligent. Escolta'm una cosa, jo no, jo penso que jo soc culer, i soc culer de veritat, però per què tinc de parlar d'un equip català malament? El que sí està clar que l'Espanyol és un dels equips intel·ligents en el sentit que com hi ha dos equips, mira, diré molt clar el que és aquesta lliga, hi ha dos equips en aquesta lliga, dos equips que saben les seves limitacions i les seves virtuts i les saben al 100%. Un va primer, que és l'Atlètic de Madrid, i l'altre és l'Espanyol, que amb un pressupost barat, perquè és barat, perquè collons, a vegades no foteu un polvo per no gastar pell, cap un cony, escolta, llavors per un pressupost barat esteu salvats, llavors s'han d'admirar. Per què? Perquè saben les seves qualitats i els seus efectes i exploten molt bé les qualitats. Llavors, enhorabona a l'Espanyol. Carles, tu ets amic meu? Que em dius això? Doncs mira, vols que et digui una cosa? Com que no tinc res a perdre, m'agradaria ser, si em diguessin per ser polític, m'agradaria, però, cuidado, la parlante diria que no vegis, a mi no em baixaria ningú, ni a Madrid, ni els de sota ni els de sobre, això ho tinc claríssim, però la política és pels que en saben, i jo, així d'aquesta manera, potser faig una mica de política amb el futbol, però dic el que penso, que és el mateix que faria la política. Gràcies per la teva confiança. Hòstia, això s'ha acabat, però escolta, no us ho he dit, aviam si compreu el llibre, home. Poseu-vos només a menjarmacreixell.com i veureu tot el que hi ha. Llavors, aleshores, el que sí està claríssim que us divertirà. És un llibre que porta molts anècdotes, parlem de futbol, torno a repetir la meva veritat, i parlem del gran Barça. No us espanteu si hi ha alguna anècdota de quan jugava, perquè era la veritat. Vull dir que el futbol t'ensenya molt, i per això sempre dic que tinc el batxiller del carrer.